important que us comenceu ja a interessar, a preocupar i a veure què és el que li falta a Barcelona, com es pot millorar a Barcelona. La nostra primera proposta és tenir més temps per gaudir amb la família. Tenir menys temps d'estudi i més temps lliure per jugar i estar amb els amics. Més escolta i prendre seriosament el que diem. Més llibertat i més confiança en les nostres capacitats. Canviar les maneres d'aprendre. Un problema que segurament haureu sentit a parlar, que és el bullying. I els joves demanem que lluitem decididament contra ell i prevenim. La nostra solució és preparar els monitors i els professors per si passa el bullying. Que no cal tindre un supercos com els de les teles, revistes, ens l'hem de cuidar. Perquè és el nostre i ens l'hem d'estimar. No importa com siguem, gras, prim, baix, alt. El que importa és que ens cuidem bé. Què és el que ens fa dubtar del nostre cos? És el que diguin els altres? És el que diu la televisió? El televisor, els models i tota la gent que surt acostuma a ser molt, bueno, entre cometes, perfecta. Llavors tu et sents bastant malament amb tu i et dius, per exemple, és que això no... Tinc un problema, no és normal. No som nosaltres que ens hem d'ensemblar la gent que surt a la tele, és la gent que surt a la tele que s'ha de semblar a nosaltres, no? Hauríem de canviar la perspectiva una mica. Molts cops no pensem, demanem massa i no pensem en el que tenim. I a nosaltres ens agradaria tenir un barri amb un bon ambient, que es vegi bé, que hi hagi molta... que es socialitzi molt. Per exemple, per això necessitem espais per trobar-nos, com el parc, o activitats que fan al Parc de Ciutadella. El que estaria molt bé és que tots contribuïm per fer un barri més net. I bueno, també al nostre barri hem vist que l'aire no està bastant contaminat. Hauríem de millorar bastant el reciclatge i el no contaminar tant. La ciutat la fem entre tots i entre totes. I vosaltres sou encara més importants, perquè sou els que fareu la ciutat del futur. I per això us dono les gràcies. Gracias.